Com estan sent aquests últims moments amb la teva família, els teus amics, abans de cremar la falla que teniu darrere? Pues molt bé, molt nerviosa i no sé. Què és el que esteu fent per ací, tu i les teves amigues? Tirar petardos. Per què? Perquè s'acaben les falles. I tu, com estàs gaudint d'aquests últims moments ací a Catadau? Pues prou bé, perquè al principi pues les falles, la falla no tant, però és que ara ja me dona pena que el se creme. Has indultat ja el ninot o encara no? Sí. Quin és el que has agafat? Està darrere és un roig. Per què eixe concretament? Perquè m'agrada el roig i m'agrada, no sé. Què és el que destacaries? És a dir, què és el que el record... Quin és el record en el que més et quedes d'aquestes falles? Les falles en general o d'esta? Sí, les falles en general. La pólvora o els passacarrers. I tu, quin és el record en el que més et quedes de totes les falles? La discomòbil. Molt bé, vau ballar molt aquest dia? Sí. Bé, doncs a gaudir aquesta nit de la crema, no? Sí. Gràcies. Com has estat gaudint d'aquestes festes de falles de la teva localitat? Pues molt bé, molt divertit, molta família, tot genial. Com diries que han esdevenit? Quin és el record que t'endús d'aquestes falles en les que has sigut la fallera major? Pues no podria elegir uno, crec que les falles han sigut tot en conjunt i tot és un record. Diries que has tingut un acte preferit? L'ofrena. Per què? Perquè és el dia més emocionant, regalar-li el meu ram a la nostra mareta. Una vegada es creme el monument que tenim darrere, què passarà? Pues se tanca un cicle i ja està bé. Ja he tingut prou de falles enguany. Bé, doncs esperem que gaudiu d'aquesta crema. Moltes gràcies. A vosaltres. Han sigut aquestes festes de falles de 2023? Quin és el teu resum?
pues, hasta inclús te pude el meu balanç. El meu balanç és superpositiu, 100%, i en uns falleros espectaculars, inclusive el poble. Poble especial i molt content que esta falla pues, vaig amunt i que cada dia prospere i any a any. Quin és el record més destacat que t'endús d'aquestes falles? Pues te vaig dir la veritat, el record més destacat, a part de la família, són els falleros. Són els falleros que ha tingut en els recols pues, tot l'any, el dia a dia, el pelear per tindre una falla és molt difícil i això és el record que m'enduc i bueno, una gran fallera major, una gran fallera major infantil, un president infantil al meu costat especial i això és el meu record, la fallera major infantil, el president infantil. Perfecte, moltes gràcies i disfruteu de la crema. A vosaltres, gràcies. Ha estat especial, ha sigut unes falles fantàstiques, llevant d'avui que ha sigut un poc ventós el dia. La veritat és que ens ha sigut un temps fantàstic, molta calor, i hem pogut gaudir perquè l'any passat es va ploure molt, molt, i entonces hem pogut disfrutar molt, molt de les falles esta setmana. I això, és una setmana emocionant, no? Per tot fallero, pues, el poder ara com el dia d'avui, la crema, l'ofrenda d'ahir, que és l'acte més emotiu, i de veure que la gent està disfrutant de tindre unes falles. Què és el que destacaries de les falles de la localitat per a que els nostres espectadors vinguin el proper any a veure-les? A veure, som una falla xicoteta, una comissió molt xicoteta, però som un poble molt acollidor, que qualsevol que vinga pot participar dels nostres actes, tant a la carpa com al carrer en el poble. Tots són benvinguts a Catadau. Pues el més destacat va ser ahir el tema de l'ofrena, ¿vale? I tot el que a lo llarg d'esta setmana les falleres i fallers vos han fet gaudir a tot el poble. Això és el millor record que n'hi ha. Quin seria el resum a rasgos generals, un balanç d'aquestes falles? Un balanç molt positiu, perquè els falleros i falleres han estat a l'altura, han fet tot allò que tenien que fer, fent-nos gaudir a tots i, per tant, unes falles 2023 molt, molt, molt ben fetes, molt ben acertades i, per tant, contentíssim. I ara que es fiquen a treballar, pues, per pensar ja en aquella falla del 2024. Per què la gent hauria de vindre en 2024 a gaudir les falles de la localitat en persona? Pues la gent hauria de vindre a gaudir de Catadau en les falles perquè som un poble molt obert. Els falleros i fallers recibixen a tots en braços oberts i, per tant, així tot el que ve se ho passa de lo més bé.